Mira, una de les coses que havíem dit, no? Que ens ha faltat una mica de frescor, una mica de xispa, sobretot en els últims metres, no? Perquè sortíem relativament tranquils al darrere, però a l'últim quart de camp aquí ens ha faltat una mica de claretat. En l'últim passe ens hem precipitat en algun moment. Bueno, ho podem associar a com hem tingut tot l'any a nivell ofensiu, o ho podem associar
el partit de dimecres i el desgast que vam tenir allà, no? Que hi havia alguns jugadors que havien repetit. Bueno, el cas és que no hem acabat de dominar els últims metres com volíem, i quan semblava que això pintava de 0-0, tot i que havíem tingut més arribades nosaltres, deies, serà complicat aquí, en una jugada que a l'hora de repassar, no? Perquè és una pilota llarga, queda allà botant, sembla que estem una mica separats, una mica d'indecisió, i ells s'acaben aprofitant. Bueno, doncs, és que això serà molt difícil fins al final. Sí, si mos ho pregunten fa un mes, pues ningú s'ho creuria. Però bueno, és que aquests jugadors, el que ve al camp, pot veure que es deixen la pell. De veritat que evidentment que en pilota i a nivell ofensiu ho podríem fer millor, però bueno, treure aquestes tres victòries ara de sopetón, on estàvem a la classificació, pues bueno, pues té molt de mèrit i parla molt bé dels jugadors. Tenim ara mateix un grup de jugadors que es deixa la pell per la samarreta i bueno, portem en tres partits, hem encaixat un gol i ha de seguir sent la nostra força i bueno, aviam si podem aprofitar com està sent, pues bueno, pues, fa 15 dies va dir aquí, avui ve Marcel, bueno, aprofitar les ocasions que tinguem, que la veritat que per moments hem estat bé, passa que el partit ha començat bé, després hem estat imprecisos, han tingut pèrdues, ells han estat més còmodes sense tindre grans ocasions. I la primera part, però bueno, ha sigut una miqueta de tanteig, com aquell que diu. I la segona sí que per moments ens hem sentit bé. Està clar que al final equips d'estos, com del perfil del Vilafranca, que la veritat que té molts bons jugadors, jugadors amb molt d'ofici, quan té la pilota al lateral, saben tots ben bé on han d'estar posicionats i pràcticament sense mirar troben al jugador lliure. Bueno, té molt de mèrit, perquè tenim tot l'equip, però a dia d'avui tenim una línia defensiva descomunal. Defensivament són xiquets agressius, molt ràpids, que ens permet apretar bastant a dalt, i bueno, i l'actuació d'Enric, que també ha sigut, ens ha donat seguretat. Bueno, contents, disfrutar d'aquesta victòria, i el dimarts preparem el partit de Figueres.